Últimes notícies sobre l'aplicació de la Llei de la Vivienda a Catalunya. Durant els últims 15 mesos que hi ha aquesta llei, hi ha hagut 246 expedients oberts i cap sanció. Sí, heu sentit bé, 0 sancions. Per arreglar-ho, la Generalitat ha creat un cos de 100 inspectors ben formats i amb autoritat jurídica per poder sancionar per controlar que s'estigui aplicant bé la Llei de la Vivienda. Això sí, no començaran a actuar fins al gener del 26. La idea és que aquests inspectors analitzin els anuncis dels habitatges que estan en lloguer de llarga temporada, que siguin reals, que continguin tota la informació d'acord amb la Llei de la Vivienda, que els preus siguin els correctes d'acord amb els topalls i els índexs, i també investigaran si hi ha algun lloguer de temporada que s'estigui utilitzant per saltar-se la llei. Tot molt seriós, però recordeu, a partir del gener del 26. Mentrestant, aquesta Llei de la Vivienda, la que havia de proporcionar habitatge a tothom, és la que està aconseguint unes baixades històriques de l'oferta d'habitatge de lloguer de llarga durada a Barcelona. Tot i això, nosaltres seguim apostant pel lloguer ben portat, ben administrat i complint sempre amb la llei. Segueix sent un negoci rendible. Si tens un pis per llogar, contacta'ns i t'ajudarem.